Hi ha un dia al calendari assenyalat per als més petits, el 5 de gener, i això vol dir que un any més la cavalcada arriba a Valldoreix. Pocs minuts abans de les 7 de la tarda apareixen quatre sorolloses Harley Davidson i al darrere els més esperats, els tres Reis Mags muntats en cotxes de cavalls. D'aquesta manera comença una cavalcada que aquest any té un recorregut més curt que l'anterior. De la plaça que encadena, les carrosses marxen cap a la Rambla mossèn Jacint Verdaguer, l'avinguda Joan Borràs, l'avinguda alcalde Ramon Escaiola i el passeig del Nard per arribar al punt final del recorregut, l'església de l'Assumpció. Una vegada allà, els Reis d'Orient van fer la tradicional ofrena al Nen Jesús i es van traslladar a la plaça Maria Sabater, perquè allà els esperaven els més petits per donar-los les cartes on havien escrit les seves peticions. I qui va fer també la seva carta als Reis va ser el president de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, Josep Puig, que va demanar joguines per als més petits i ànims per als pares i mares davant d'un any que es preveu complicat. Pels pares demanem feina, molta feina, i molta salut, i un xic d'il·lusió per poder fer front a l'any que tenim per davant, no? I des de l'MD, com no, demanem que el projecte de les torres d'alta tensió doncs ja sigui una realitat, de l'eliminació de les torres i el soterrament de les línies, que doncs el procés està molt avançat i esperem doncs que es pugui consolidar dins d'aquest any.